La Fundació d'Oncologia Infantil Enriqueta Vilavecchia rep el Premi Liberpres Associacions 2018 per la seva exemplar tasca en intentar fer més suportable i menys feixuc el patiment dels nens i joves víctimes de càncer i també altres greus malalties de llarga duració i acompanyar i recolzar la lluita diària dels seus familiars perquè tots puguin gaudir d'una vida més digna, oferint cures pal·liatives i donant-los assistència psicològica i social. La seva tasca és única i absolutament necessària perquè supleix unes necessitats que són evidents i que no reben ara per ara des de cap administració pública. Crec que aquest premi és una mostra de que la societat està sensibilitzada i que els nens és el més important que tenim que cuidar. Són el nostre futur, per tant, els hem de cuidar. M'agradaria oferir o fer un petit homenatge amb aquest premi a l'Ariadna. L'Ariadna, una gironina petita, però molt gran en la seva lluita contra la seva malaltia. Moltíssimes gràcies per aquest premi. És per als nens, no és per nosaltres. Gràcies.